com sabeu, enguany la nostra escola celebra el seu 5è aniversari. I què millor manera de celebrar-ho que donar-te a conèixer la diversitat del nostre centre. Així que comencem. Un 19 de novembre amb una escola ben decorada i tots plens d'il·lusió. S'inaugura el nostre centre amb una celebració. Benvinguts a la Mediterrània. El senyor Ripollès ha vingut a visitar-nos. Ha vist quins alumnes més creatius tenim al centre? Però quines estàtues més boniques heu fet! Com a mostra del meu agradeciment, he decidit crear el logotip del centre. I així comença el dia a dia i la convivència a la nostra escola, on juguem i estudiem amb xiquets i xiquetes de diverses parts del món, amb costums i tradicions interessants i diferents. Arriba el Nadal i amb ell acaba un altre any, uns dies de vacances en els que ens esperen moltes coses per celebrar, com el fi d'any. Però com celebren els nostres alumnes l'últim dia de l'any? Això és el que els nostres xiquets i xiquetes es van a contar. Hola, em dic Cristina i soc de Moldàvia. L'últim dia al nostre país és molt divertit. A ma casa preparem un soporot molt especial i tota la família ens seguiem a taula tots junts. I després fem un ball com aquest. Hola, em dic Tasnim, soc de Marroc. Per Cap d'Any, perquè nosaltres no celebrem el Nadal perquè no som cristians, acaba i comença un any nou. Per això les nostres famílies s'ajunten i fan plats tradicionals com el cuscús i pastetes d'ametlla i de mel.
que están buenísimos. Hola, som Paul i Marta i som dels Estats Units. A Nova York, l'últim dia de la nit és molt important. Anem tots a l'Empire State. És un gratacel situat a la 5ª avinguda. Tothom lluint les millors gales. Allí hi ha un arbre de Nadal on celebrem el final d'any.
caigáis, ¿eh? Hola, em dic Isabela, vaig néixer a Brasil. Allí al Cap d'Any hi havia un rebel·lió i van tots acudint de blanc a Copacabana. Hi ha concerts tota la nit i dansem un castell de foc artificials de 4 quilòmetres de llarg. Antes del llançament fem un compte per darrere com aquest. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0.
sorpresa! Durant les festes de Nadal és tradicional reunir-nos amb la família per dinar i sopar. El Nadal comença el pressa el primer cap de setmana de desembre. Els nostres pares munten el mercadet de la Mediterrània a la plaça del poble i l'escola de balls regionals del PESA ballen així.
Cap d'Any sopem amb la família o els amics, però no podem despistar-nos, perquè a les 7 de la nit tots anem a la plaça del casc antic per menjar-nos els veïns sentir les campanades del campanar de l'església. Després anem a la carpa a celebrar el nou any amb els nostres veïns. ¡Artistas! El sol como el año que fue, otra vez el champán y las uvas se van quitan. Luego ya están los petardos que borran sonidos de ayer y acaloran el ánimo para aceptar que ya pasó uno más. Tiene el reloj de daño como daño en algo. 5 minutos más para la cuenta atrás. Hacemos el balance de lo bueno y malo. 5 minutos antes de la cuenta atrás. Marineros, soldados, solteros, casados, amantes, amantes, alguno que otro. Entre gritos y gritos los españolitos, enormes pajitos, hacemos por una vez alga la vez. Tienes el reloj de daño como daño en año. 5 minutos más para la cuenta ¡Atrás! Oye, María. Para
Aguanta un poquito. We are the world. We are the children. We are the ones who make a better day. So let's start giving. We say the world.
mucho más fuerte. A ver, y ahora fuerte, fuerte, fuerte para los alumnos que trabajan muchísimo. A ver, estos niños que me escuchen un momento, a los que estáis aquí y a los que estáis en el colegio, a ver un momento. Tanto los que estáis aquí como los que estáis en el colegio, en nombre de vuestros profesores os doy las gracias, porque la verdad que os superáis, cada año os superáis. Gracias a todos. Los alumnos de sexto que suban, que me han pedido que quieren una foto conmigo. No soy muy dada yo a la fotografía, pero los alumnos de sexto que quieran... ¿Todos? Calma. Esperar. Vamos, Jasmae. Apretaros. Abrazaros.